aquí perquè he començat fa poquet a treballar a unes bodegues i vaig pensar que era l'hora ara per començar a formar-me una mica més amb el tema del vi. Crec que és un curs que va adreçat a un públic molt ampli, perquè va tant a grans professionals com sommeliers que hem tingut al curs, com gent que no hi entén tant i que es vol anar familiaritzant amb aquest món. Para tener una orientación sobre lo que es el mundo del vino catalano, que he decidido de hacer ese curso y la verdad es que el objetivo ha sido logrado. També ha sigut molt bona la tria que ha fet el Miguel de les persones que ens han vingut cada dia a ensenyar la seva experiència, i això fa que puguem veure les diferents opinions de grans empreses com dels petits cellers. Poder comptar amb gent com els pioners del Priorat o gent que fa noves elaboracions, amb nous tipus d'elaboracions, enòlegs de reconegut prestigi, la veritat és que és un curs, des d'aquest punt de vista, bastant impagable. No podria ser millor, perquè ell dona una passió que és impossible que tu no agafes una miqueta d'ell, saps? Crec que és una oportunitat per la gent per descobrir aquell món del vi i cava que tenim aquí a prop. Jo crec que és una oportunitat excepcional per poder veure la gent que ha creat aquest vi català que ha arribat al cim del món. Y se prueban muchos vinos y esto también es un punto muy a favor, porque yo creo que la teoría está bien, pero la práctica mejor. Però la realitat és que tu passes molt bé i tastes coses excepcionals que ningú més no tastarà i que són un valor diferencial absolut d'aquest curs. Que s'apunti, perquè aprendrà sobretot a valorar el que tenim aquí, a la nostra terra de Catalunya, i a diferenciar les zones, no? És a dir, cada zona, cada DO ens aporta coses diferents i a l'hora de tastar un vi, diferenciar. És a dir, aquesta DO m'aporta això, no t'has de tancar només en un món, sinó que és un món molt ampli i jo crec que cada dia s'aprèn coses noves i a partir d'ara he acabat aquest curs, però segur que en començaré un altre de nou i si es fa una segona edició d'aquest, segur que m'apuntaré.